Llevad a la finestra, que les defenses baixen en la edad. Que baixen en la edad, guapa, i que has fet tu tota la vida sense ninguna. Clar, que, disculpe, estaràs molt ocupada buscant beguda per a guardar-la en el bolso per al bufar del teu home. En el meu bolso, has de dir, guapa, que com t'aprofites de que mai en la vida vaig a poder-me ficar jo en el teu home. Clar, que el disculpe jo de bufat, si jo tinguera una dona com la que té ell, estaria tot el dia pegant-li a la botella. Però tu de què vas? Tira pa callà, que eres una foca. Ala, ves i rebenta. Foca jo, ja t'agradaria a tu tindre este cos. A mi aquest cos, però xica, si te van a contratar per a fer els anuncis de la vaca que riu. Jo tinc de vaca el que tinc de servei. Pues el que te dic, que té raó. Buenas. Hola, Maria. Hola, Eva. Oye, Bob, quanto dispendio. Ja veus tu, Anna. Piensa anar a dir que avui anàvem a estar així, que anàvem a celebrar la despedida de Potota. Bueno, Eva, això serà si apareix, no? Dona, sí, perquè no té que aparèixer. Escolta, tu, no fastidies, eh? Que duc tota la setmana esperant que aplegue la invitació. Amiga, que me tenéis que escuchar, que tengo un problema muy gordo. Chica Eva, ¿qué tú sabes algo? Yo de qué tengo que saber, yo no sé res. Ay, Potota, Potota, menos mal que has llegado. Ven aquí, que te tienes que escuchar. Arena, no, si quieres me espera a Navidad. Que te calles, María. ¡Se van a quedar tú cuando! ¿Dónde quieres que caiga? Che, guapa. Quina casualitat, eh? Quan te l'has comprat? Que quan me l'ha comprat? Que quan me l'ha comprat? Este, el pillo, que de fa molt de temps. Que no m'estranya que te'l comprares. Te va encantar quan me'l vares vore a mi, eh? Quan te'l va vore a tu, fillas? Mira, bonica, no t'ho prengues a mal, però me donen unes ganes de llevármelo. Amiga de l'ànim, no vull dir que me malinterpretaràs, però és que ara és una bruixa insoportable. Moltes gràcies. I és que no sé ni com t'ho van fer. Moltes gràcies. Vaig a canviar-me. Però a lo millor... Potota! Filla! Que és algo més en la cuina? Perquè així canapés no n'hi ha per a totes. Has vist, Anna? Que desagradable que és. Bo, a mi donen pa i just tanta. Estic fart, saps? Fart d'amagar el nostre amor, de fingir. Podem veure-nos a soles? Sí, clar, mira, tu te'n veus, que estarà Anna, estarà Marta, que l'he convidat per a que després no diga, estarà Lola i de segur que ve alguna més. Vaja, ja veus que no és el millor moment. Que sí, no digues tonteries. Tu te'n veus, que encara que no conegues alguna, de segur que tu passes bé.
José, ¿no crees que siga una buena idea? No de que quitarte el treball, pero... Mira, fes-me cas, allà les he ten bé. I una cosa, encara que lo típic en una despedida de fadrina siga fer un regal, tu si vols el fas, eh? Si no... Que no, amor! Te promet que això està acabat. Tu ja saps per què ho vas fer. Sí, però està tan il·lusionada que... És que estic super il·lusionada. El meu Ricard és una joia. Mira, sí, però... el dia dels enamorats li va regalar un rellotge d'or que per algo puc pagar-ho i el vaig pagar ben a gust. Ell em va regalar una flor i un poema sobre unes oronetes que tornaven a la finestra, que és que rimava i tot. Tu i la teua maldita timidea. Ja que et vull. Adéu. Ah, que criden a la porta? Va, pues ves a obrir, eh? I afanya't, que hem quedat a les 7. I lo del regal, lo que tu veges. Jo? Déu em lliure. Només ho dic per si veus que totes i tu... Ale, va, porta 15. Adéu. Reina, que tan sols m'he menjat 3 o 4. Mira, les meues invitades. Sí, sí, bonica, a obrir la porta. Bueno, però tampoc vaig a córrer molt, eh? No, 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 no passa perquè... Ai, que fam que tinc. Oh! Sí, sí, sí.
dicho que es fontanel. Sí, claro, claro. ¿Y si no? Te sabes de verdad, vamos. ¿Ah, sí? Sí. Dale que te pego. Es més, en camp va dir ella.
menjar, menjar com a ninguna, però de fer-se grossa ni ho penses, la molt gorrona. Tu pareix que s'haig de tragar la solita, Maria. Bo, pues ja li dices que ma mare no està. Sí. No, però la gorrona de sa germana sí, que sóc jo. Te perdone. Sí, sí, perdone. Es que con la vista jove... Es que soy jove, no me habéis, y moderna, mira, mira. Hola, guapa, ¿a ahora sí hago mucho arreglar? Lo Madonna, no se enfade. Y perdone, ¿eh? Venga. Hola, ¿cómo? ¿Qué vos? Si es que tranquila. Tú a ella le dones pa y le dius tonta, que sí, tía. Qué gracia. Què fa? Mira, què vols dir? Que jo quasi que ara ja em quedaria. Sí, quedes, quedes, si estàs en cap. Si no m'importa, no. No, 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 filla, no. Perquè jo ara mateix ja no tinc res que fer. No, no, no. I dona, ja que tant el regal... Un regal? Un regal i tot? Però per què t'has molestat, dona? No, sí, no crec que res. Que dona seva, com ho sortia encara. No, dona, no. Què mos va dir? Un regal. Ai, sí que és un regal. A veure si ha de preniu, eh? Ai, un regal. Marta, te passa algo? Què me va passar a mi? Per compromís? Això és per compromís. A veure, obri-lo ja. Odia els regals. Però tinc algo millor que fer. Això res, que no s'obrin encara. M'encanta endevinar lo que és. Vosaltres, què cregueu que serà este? He trobat este matarrates en el bany. En una missió intergaláctica el va a ficar en la porxera per a que tot este muigue. Per què? Per a que tot este muigue. Per a que tot este muigue. I per a que tot este muigue. Però... Fiqué una creu en la resposta correcta. A, per a donar-li sabor. B, per a donar-li un color etèrio. O C, per a que tot este muigue. Vinga, digueu-me. La A, la B o la C? La C, molt bé, molt bé. És la C. Ai, ja, música. Sí. Va. Amics de Caterestres, ajudeu-me. Adéu, per favor. Gràcies. Bueno, sí, la sé, però només vaig a ficar un poc. Pisa, poteta, obri-ho la dona. Ja està bé? Aguanta. Consiga de menjar quan ho passes estarà caducat. Vinga, poteta, que te va encantar. Viva, que ni pintat el teu estil. Ai, el meu, que s'ha de la reina. Sí, sí. Sentat per complet. Chica, el vestit és divino. Lo que passa és que a ella res li queda bé. Ai, potota, potota que no està, que l'han robat, que m'han quitat la droga. Com us entén el colombiano, me mata, potota. Maria, per el colombiano. I pa què narices quiere colombiano este vestido? Si encima no le gustan esos colores. Ai, chiques, tan de lío per un vestit. Un vestit que ni vaig pagar. Lo que s'ha clavat en sa tia i el vestit que li ha regalat, esta veïna és lo millor, és la reina de la festa. Entre pa de pernil, entre pa de formatge, paper, peguda, canapés de totes classes, al cabo... Per això són amigues? Si és que estan desitjant que me passen coses roïns per a riure's de mi. Mireu, tinc unes ganes de que vegin al Ricard i se li caiguen les bragues a totes. Jo no sé què és el que passa, que a pesar de tenir este cuerpo i les maravilles que tengo, los hombres m'abandonen. I esta potota, què s'ha arribat a pensar? Que és cosa d'un supermacho que té un cos divino de l'amor? Però si pareix un botijo! Amics i companys de l'altre món,
Pronto ens reunirem, perquè ja tinc en marxa la meva missió. Vinga, vine, anem a menjar.